Sigueu tots benvinguts a aquest acte d'inauguració del curs acadèmic 2000-2001 de la Universitat Autònoma de Barcelona. En primer lloc, té la paraula el doctor Enric Marín, secretari general, que farà lectura de la memòria del curs 1999-2000. Bon dia. A continuació faré lectura d'un breu resum de la memòria del curs 99-2000. El text complet us serà lliurat en acabar aquest acte d'inauguració oficial del present curs. Naturalment, aquest resum destil·lat no té la pretensió de sintetitzar tots els fets rellevants esdevinguts al llarg de l'anterior curs acadèmic. Sí que voldria, però, cridar l'atenció sobre alguns d'aquests fets que al llarg dels darrers 12 mesos han marcat la nostra trajectòria col·lectiva. El curs 1999-2000 començà amb una intensitat singular. El mes de juny s'havien reunit a Bolonya els ministres europeus d'ensenyament superior per tal de definir directrius bàsiques d'un espai europeu universitari. El marc esbossat alterarà d'una manera radical la manera d'entendre les nostres universitats. La inauguració de les columnes de l'Autònoma el 10 de setembre amb la presència del president de la Generalitat de Catalunya i la pràctica totalitat de rectors de les universitats de l'Institut Joan Lluís Vives omplí de simbolisme l'inici de curs. El poema de Miquel Martí i Pol dedicat a la monumental obra escultòrica d'Andreu Alfaro ens recordava que serem qui som mentre el desig més clar i elemental no ens abandoni. Mentre acceptem els reptes d'un gest discretament desinvolt i també mentre els ulls se'ns enseguin contemplant tanta bellesa escripturada en pedra. La lliçó inaugural d'Isabel Allende en l'obertura del curs feu present entre nosaltres el record de la barbària i l'esperança d'un futur construït sobre el més escrupolós respecte als drets humans. La nostra universitat i ha fet la seva petita aportació. Aquest curs ha estat el de la posada en funcionament i consolidació de l'Escola de Cultura de Pau. La presència d'Adolfo Pérez Esquivel i Rigoberta Menchú han testimoniat la solidesa i la projecció d'aquesta iniciativa. L'inici de les obres del Centre d'Estudis i Serveis de Tecnologies de la Informació i Comunicació Avançades, CESTIC, a Sabadell, i la inauguració de la Casa de Convalescència han significat un impuls decisiu de dos projectes estratègics orientats a donar resposta a alguns dels reptes de futur de la nostra societat. Les tecnologies de la informació i la comunicació i la formació avançada en el camp de les ciències de la salut. Els canvis experimentats per la nostra universitat els darrers anys han estat molt importants. Però tot sembla indicar que la dinàmica de transformacions encara experimentarà més acceleració. La societat formula i formularà noves demandes que requereixen i requeriran dosis importants d'imaginació i voluntat política per a repensar la nostra cultura universitària. Tres fets de naturalesa diversa, externs i interns, esdevinguts aquest curs, són il·lustratius del tipus d'iniciatives que pretenen donar una adequada resposta a les noves situacions. El primer és el popularment conegut com a informe Bricall, encarregat per la CRUE i sobre el qual pròximament s'haurà de manifestar el nostre claustre. El segon és el projecte d'anàlisi i diagnòstic institucional, amb el qual la nostra universitat pretén avançar-se tant com sigui possible en la definició del futur marc institucional entroncat en la nostra trajectòria democràtica i orientat als nous requeriments docents i científics. Finalment, el tercer ha estat la remodelació de l'equip de govern i els canvis en l'estructura gerencial per tal d'obtenir el màxim de garanties en el procés de conducció del projecte Fundació UAB i el conjunt d'entitats participades. Entre d'altres moviments, aquesta reestructuració ha significat la creació de la figura del vicerrector adjunt al rector amb la funció de garantir la gestió coherent i integrada de tot l'entramat institucional
que engloba el que periodísticament s'ha anomenat Corporació UAB. El vicerrector Lluís Ferrer ha assumit aquest encàrrec i s'han produït les incorporacions de la doctora Carme Picallo com a vicerrectora d'investigació i de Jordi Montserrat com a gerent. Altres fets, com les eleccions al claustre, la renovació del Consell Social, la incorporació de Jordi Porta com a síndic de Greuges, són expressió de vitalitat institucional. La inauguració de la seu de l'Escola de Doctorat i de Formació Continuada, l'experiència Metacampus, la creació de Matgas, la certificació de qualitat ISO 9002 de les nostres biblioteques o l'encapçalament del primer rànquing de qualitat universitària d'àmbit estatal són expressió reeixida d'un compromís col·lectiu per avançar en la millora de la nostra cultura docent i investigadora. Sense perdre de vista les dificultats internes i ambientals en les quals es desenvolupa el nostre treball, el balanç del curs 99-2000 sembla positiu en la perspectiva d'avançar en l'assoliment de les condicions que permetin definir i afrontar un projecte de futur ambiciós. El que és segur és que la recreació de la nostra institució ens demana imaginació i capacitat d'innovació com a complement de la reedició constant del compromís cívic i acadèmic amb els valors democràtics. Donarem ara una visió ràpida amb xifres del que ha estat la nostra universitat durant el curs 1999-2000. Personal acadèmic i investigador, 2.818. Personal d'administració i serveis, 1.252. Estudiants de primer i segon cicles, 39.648. Estudiants de tercer cicle, 10.388. Llicenciatures, enginyeries, diplomatures i altres estudis de primer i segon cicle, 67. Pel que fa a l'apartat tercer cicle, programes de doctorat, 71. Programes de mestratge, 58. Diplomatures de postgrau, 107. Cursos diversos d'especialització, 115. El pressupost liquidat del 99 és de 42.429 milions de pessetes. Finalment, a continuació, procediré a la lectura dels noms de membres del personal d'administració i serveis i personal docent que s'han jubilat l'any 99 i fins al 15 de setembre d'enguany. Us prego que, a mesura que vagi nomenant-vos, us acosteu a la mesa presidencial per tal que el rector us faci el lliurament d'un obsequi institucional per tal d'expressar l'agraïment per tots aquests anys d'esforç i dedicació. En primer lloc, en Pere Abelló Vila, Josep Bonin Bonin, Màrius Foz Sala, Manuel García Doncel, Enric Julbe Salvador, César Molinero Santa María, Jordi Olsina Pavia, Rosa Gratacós Massanella,
Salvador Rossell Poch. Emilio Checa Martínez. Ramón Valdés del Toro. Andreu Creus Espacs. Amable Jacob Folgueiras. I Frederic Riera Coromina. Com cada any, abans de cloure la lectura d'aquesta memòria, volem deixar constància del nostre sentiment pels companys i companyes que ens han deixat. Maria de Los Ángeles Chiván, alumna de la Facultat de Ciències de Polítiques i de Sociologia. Robert Vergés i Cadanet, exmembre del Consell Social. Enric Casasses i Simó, síndic de Greuges. Maria Cristina Vicente i Gómez, professora del Departament de Biologia Animal i Biologia Vegetal i d'Ecologia. Judit Guixà i Galitó, alumna de la Facultat de Ciències. Joaquim Sancho i Saura, del personal d'Administració i Serveis del Servei d'Activitat Física. I Margarida Vicente Mangas, professora jubilada de l'Escola Universitària d'Estudis Empresarials de Sabadell. A tots ells, el nostre emotiu record. Moltes gràcies. A continuació, i per tal de pronunciar la lliçó inaugural d'aquest curs, té la paraula el professor Claudi Cuchillo, catedràtic de Bioquímica i Biologia Molecular de la nostra universitat i president de Farmacien Sans Frontières. El rapsó de Bladen respirà profundament i dos o tres cops feu un gest de negació amb el cap. Allò era impossible d'explicar, especialment ara, després del desastre que s'havia produït sobre la plana de Kosovo. Això deia i continuava parlant. Feia cents d'anys que durava aquesta abominació, és a dir, que els cants dels serbis i albanesos s'oposaven en tot, especialment quan es tractava de Kosovo. I això perquè cadascuna de les parts l'evocava com una pertinença pròpia, per la qual cosa cadascun d'ells no cessava de maleir l'altre. Així havia estat sempre fins a la nit anterior a la batalla. I si els prínceps havien rigut amb els rapsodes, és perquè al mateix temps que finalment havien concertat una aliança contra els turcs, els aedes continuaven exaltant la seva enemistat. Els serbis no cessaven de maleir els albanesos i els albanesos els serbis. I mentrestant, allà al davant planava sobre ambdós l'exèrcit dels turcs, aquell que l'endemà acabaria enterrant els uns i els altres. Aquest relat de l'escriptor albanès Ismail Kadaré ens situa en un dia clau, el 28 de juny de 1389, de la història dels Balcans. En aquella data, les tropes sèrbies, juntament amb els seus aliats albanesos, croats, bosnians i magiars, sota el comandament del príncep Lazar, foren derrotades a la plana de Kosovo pels exèrcits turcs del sultà Murad I. 600 anys més tard, el 28 de juny de 1989, amb el record d'aquesta batalla, Slobodan Milosevic, davant de més d'un milió de ciutadans serbis reunits a l'escenari de la confrontació armada, encenia la darrera crisi a la península. Una crisi que encara dura avui i que, entre altres coses, ha estat de gran importància per al desenvolupament de les actuals organitzacions no governamentals,
les conegudes ONG. La batalla de Kosovo-Polje, el camp de les merles segons alguns o camp de les gralles segons altres, tingué lloc, com hem vist, un 28 de juny, el dia de Sant Guiu, el Widowstand dels eslaus, que té per aquest motiu un significat profund, especialment dins la tradició sèrbia. També en aquest mateix dia de l'any, el 1914, fou assassinat a Sarajevo l'arxiduc hereu de l'imperi austro-hongarès per un estudiant serbi, Gavrilo Princip, fet que donà lloc a l'inici de la Primera Guerra Mundial. També el Widowstand de l'any 1921 es proclamà la primera constitució del regne dels serbis, els croats i els eslovens, un dels estats nascuts de la desfeta de l'imperi dels Habsburgs. L'elecció de la data no fou casual, ja que la majoria sèrbia del Parlament imposà l'aprovació, en aquella data significativa, del text legal àmpliament favorable per ells i discriminatori pels altres pobles que constituïen el país que més endavant passà a denominar-se Iugoslàvia, la terra dels eslaus del sud. Finalment, el mateix dia de l'any 1992, aterrava a Sarajevo en plena guerra de Bòsnia el president francès François Mitterrand. Mitterrand no va prometre justícia per al poble bosnià agredit per l'exèrcit iugoslau que havia quedat en poder dels serbis de Milosevic i dels seus homes a Bòsnia, Karadžić i Mladić, aixecant l'embargament d'armes que els donés una opció de defensar-se, sinó que va prometre ajut humanitari garantint un pont aeri a Sarajevo que permetria a la ciutat assetjada la recepció d'aliments, medicaments i roba. Aquesta acció de Mitterrand ha estat molt criticada per tots aquells que creuen que la prioritat dels bosnians era el dret a defensar-se davant l'agressió soferta i no solament perllongar unes condicions que afavorien el setge de la ciutat, sotmesa constantment als atacs de l'artilleria sèrbia i el terrorisme dels francs tiradors, els tristament famosos snipers. No és la meva intenció en aquesta conferència fer un tractat d'ètica, ni una anàlisi de la filosofia de la guerra, del pacifisme o del dret internacional, ni encara menys sobre el tan discutit en els darrers temps dret a la ingerència exemplificat en la intervenció de les forces de l'OTAN a Kosovo el 1999. Crec que en aquesta mateixa universitat hi ha persones molt més qualificades que jo per aquesta tasca. El que faré serà presentar algunes vivències que vaig tenir durant la meva estada a Bòsnia els anys 1993 i 1994 com a membre de la ONG Pharmacians Sans Frontières, PSF, de la qual l'any passat vaig ser elegit president. Aquestes vivències vull posar-les en un context de reflexió sobre els aspectes ètics lligats al desenvolupament de la missió de les ONG i sobre la manera en què poden evolucionar aquestes en un futur pròxim. Estic convençut que en l'actualitat les ONG tenen un paper molt important i que la seva tasca és absolutament indispensable. En cas contrari, no hauria acceptat el meu càrrec actual. Cal, però, ser crítics, i el cert és que a hores d'ara aquestes organitzacions tenen un nombre gran de problemes tant institucionals com personals. La denúncia d'aquestes disfuncions no s'ha d'interpretar en clau negativa. Al contrari, estic convençut que la superació dels problemes només és possible a partir d'una diagnosi realista, la qual permetrà l'aplicació de solucions. El to crític de les meves paraules no s'ha d'entendre, doncs, dins d'una mentalitat derrotista, sinó tot el contrari, optimista. Durant els darrers anys, especialment arran de la Guerra de Bòsnia, les ONG han esdevingut un element molt important dins de l'ajut a les poblacions desvalgudes o en situació de catàstrofe natural o provocada pels mateixos humans. No és que el concepte d'ONG sigui nou, però ens trobem en aquest moment davant d'un fenomen que ha tès una importància quantitativa mai vista. Podríem dir, en certa manera, que l'Orde dels Mercedaris, dedicat a l'alliberament dels captius cristians en mans dels pirates turcs o berbers, constituïa una primera plasmació de l'acció humanitària, per bé que lligada a un establiment religiós. Una segona generació d'organitzacions humanitària la constituí la Creu Roja. Aquesta organització laica, creada el 1859 per Henri Dunant, es dedicà a portar una ajuda de tipus sanitari i a fer d'intermediari en les operacions de bescanvi de presoners de guerra. Actualment, estem assistint al desplegament d'una tercera generació d'ONGs, la que es va iniciar amb la creació l'any 1971 de Médecins Sans Frontières.
Médecins Sans Frontières va néixer com a resposta al genocidi que tingué lloc durant l'anomenada Guerra de Biafra. A diferència de la Creu Roja, que no sols ha mantingut sempre una actitud políticament neutral, sinó que, a més, s'ha abstingut sempre de pronunciar-se sobre la situació que hauria pogut observar durant el desenvolupament de la seva tasca, incloses les conculcacions dels drets humans, Médecins Sans Frontières i les ONG sorgides a partir d'aquell moment s'han implicat políticament en la denúncia pública de les violacions dels drets humans. Farmacians Sans Frontières s'emmarca clarament dins d'aquest esperit crític. Ja he dit que la visita de Mitterrand a Sarajevo fou d'una importància capdalt per al desenvolupament de les ONGs. La guerra que significà la desaparició de l'ex-Jugoslàvia es produïa en un moment en què els Estats Units d'Amèrica, atès que havien assumit tot just un any abans la màxima responsabilitat de la guerra del Golf i com que l'escenari de la confrontació era Europa, van cedir la gestió i mediació de la crisi als europeus. Segons la meva opinió, Europa no estava preparada per la gestió d'una crisi d'aquesta mena en un territori, el dels Balcans, on la història, antiga o recent, havia enfrontat alguns membres de la comunitat a diferents costats. Tradicionalment, la Gran Bretanya, França i Grècia havien donat sempre suport a Sèrbia, mentre que Alemanya i Àustria, i fins a cert punt Itàlia, havien fet el mateix amb Croàcia i Bòsnia. D'altra banda, i vist el que havia succeït amb l'ex-Unió Soviètica, Europa no es volia ni sentir parlar de més desmembraments d'estats. D'aquesta manera, quan pràcticament tota l'opinió pública denunciava l'agressió sèrbia, els poders polítics occidentals li donaven suport, almenys de facto. Potser per tranquil·litzar la consciència davant d'aquesta incoherència política, l'aleshores comunitat europea decidí fer un gran esforç en el camp humanitari. L'ajuda es canalitzà a través de les ONG, que foren esplèndidament finançades per ECHO, European Community Humanitarian Office, l'agència europea encarregada de l'ajuda humanitària d'urgència. Al meu entendre, aquest finançament a través d'ECHO fou fonamental en la nova configuració del món de les ONG. En efecte, els programes podien elevar-se a xifres que en el cas de Farmacians Sans Frontières superaven normalment el milió d'ECOs per accions d'una durada d'entre 3 i 6 mesos. Cal tenir en compte que en el nostre cas, en aquestes xifres, hi havia inclosa la compra de medicaments nous. Després parlaré de la qüestió de la recuperació de medicaments a les farmàcies o de la recollida dels medicaments no utilitzats que es troben a les farmacioles privades amb la finalitat d'enviar-los a països del tercer món o en situació d'emergència. Tot i la compra dels medicaments, els pressupostos d'ECHO permetien l'establiment d'uns equips en el terreny on pràcticament no hi faltava res. Oficines, magatzems, vehicles, ràdios, a més del personal expatriat, farmacèutics, logistes, administratius i el personal local, intèrprets, xofers i caps de magatzem, així com també farmacèutics, logistes i administratius. La política d'ECHO durant la Guerra de Bòsnia permeté el creixement espectacular de moltes ONGs, entre elles la nostra, però també tingué efectes molt perversos tant des del punt de vista de l'estabilitat financera de les ONG com dels hàbits adquirits pels seus membres. Pel que respecta al primer punt, cal dir que l'actitud d'ECHO canvia extraordinàriament després de la signatura dels acords de Dayton a finals de 1995. Quan va acabar formalment la Guerra de Bòsnia, es van aprovar grans pressupostos per a la restauració del país. Tot i que el protagonisme va passar de les ONGs a les empreses privades, que van rebre la major part dels fons destinats a posar en marxa no solament els equipaments bàsics, tals com l'aigua, la llum o el gas, sinó també altres infraestructures i obres importants, també quedava no gens menys espai per les ONGs. En el nostre cas hi havia d'una banda el subministrament de medicaments de qualitat als refugiats o desplaçats, prop d'un milió de persones, i de l'altra hi havia tot un procés de formació per posar al dia una professió, la farmacèutica, que ultra les mancances pròpies provinents de l'antic règim comunista i l'exili dels professionals més capaços que havien triat altres països per exercir la seva professió, havia estat prop de 4 anys desconnectada del progrés científic. El cas és que, si durant la guerra tot havien estat facilitats per part d'ECHO, cosa no estranya, car ja era un regiment molt important trobar gent disposada a jugar-se la vida per tal d'ajudar humanitàriament tota una població com la de Bòsnia, quan va acabar la guerra, ECHO començà a sotmetre les ONGs
auditoria sumament estricta segons les normes de la comunitat. Si bé és comprensible que els ens finançadors de l'ajuda humanitària verifiquin l'adequada utilització dels fons públics, també és cert que les ONG no disposaven ni de bon tros dels equips i sistemes comptables necessaris atesa la qualitat i quantitat de controls requerits. És més, dins de l'ànim de tots aquests voluntaris, l'únic que comptava era que l'ajuda humanitària arribés als seus destinataris, tot deixant de costat els formalismes burocràtics exigits pels financers. Aquest aspecte no va ser tingut en consideració per ECO fins bastant més tard, quan va reconèixer que calia destinar una part del pressupost, al voltant d'un 5% de cada programa, a cobrir les feixugues càrregues administratives imposades per Brussel·les. La conseqüència en el nostre cas fou haver de tornar una certa quantitat de diners, però en altres casos, com el de l'ONG francesa Equilibre, dedicada a la logística, significà la fallida econòmica i la consegüent desaparició. La situació continua sent molt complicada, car el gran volum d'activitat durant la Guerra de Bòsnia significà un creixement força important de les plantilles de les ONGs a les seves seus operacionals. Per al manteniment d'aquestes seus cal que l'activitat no disminueixi per aprofitar la línia pressupostària dedicada a les despeses administratives, la qual cosa porta, inevitablement, a una fugida cap endavant sumament arriscada. Com es pot solucionar aquesta situació? Si comparem una ONG amb una empresa privada, a part del fet important que l'ONG, per definició, és una empresa sense finalitat lucrativa, ens trobem amb una diferència fonamental. L'ONG no disposa d'un capital social aportat pel seu accionariat i, per tant, no té pràcticament marge de maniobra per cobrir un exercici econòmic negatiu. L'únic recurs de què disposa és recórrer les campanyes de captació de donants o de socis protectors. Això fa que moltes ONGs s'hagin llançat a grans operacions de màrqueting sotmeses a una competència ferotge entre totes elles. Hi ha ONGs que dediquen fins al 25% del seu pressupost a l'obtenció de fons propis. Crec que aquest és un dels aspectes més preocupants, i no solament per l'aspecte econòmic, que ho és, sinó també per les implicacions ètiques. De fet, alguna ONG força important ha decidit no entrar dins d'aquest joc del màrqueting, però no estic segur que el seu futur sigui gaire fàcil. La dependència cada cop més important de les ONG respecte dels donants estatals fa que d'una manera gradual les ONG esdevinguin menys lliures respecte dels governs. És cert que, per exemple, ECO no imposa cap projecte, però sí que és important, si es vol tenir finançament d'ECO, que el projecte presentat estigui dins de les prioritats marcades per la comunitat europea. Els acords de Rambouillet establiren que Kosovo continuava sent una província de Iugoslàvia i, en conseqüència, les lleis iugoslaves eren vàlides per Kosovo, tot i que interinament es feia càrrec de l'administració de la província un comissionat de les Nacions Unides encapçalat pel francès Bernard Kouchner, un dels fundadors de Médecins Sans Frontières. Lògicament, no hi havia cap possibilitat de dur a terme un acord de tal mena. Els títols professionals dels albanesos no eren vàlids pel govern iugoslau i encara menys els dels kosovars obtinguts a la Universitat Albanesa de Kosovo, que durant els 10 darrers anys no tenia reconeixement oficial. Evidentment, la policia no podia ser la policia iugoslava, sinó que es va confiar amb una part dels homes que havien format part de l'exèrcit d'alliberament de Kosovo, la UCK, proscrit pel govern iugoslau i així successivament. Com a conseqüència de tot això s'ha produït una situació molt difícil. Així, per exemple, les persones detingudes per la KFOR per haver comès algun delicte, un robatori, un furt, una agressió, fins i tot un assassinat, són alliberades al cap de 24 o 72 hores perquè no hi ha administració de justícia. Senzillament no hi ha jutges i la detenció durant més temps seria contrària a les convencions internacionals sobre el respecte als drets humans. En el cas de la sanitat, tampoc no hi ha Ministeri de Sanitat Operacional. Actualment, la coordinació per a la restitució del sistema de salut kosovar és a càrrec de l'Organització Mundial de la Salut, en conjunció amb algunes ONGs, entre elles Farmacien Sans Frontières. Nosaltres, doncs, ens ocupem de la creació de la xarxa de distribució de medicaments a Kosovo, amb l'establiment de centres logístics que permeten la distribució per zones geogràfiques. A més de la tasca pròpia de distribució dels medicaments necessaris per a la població, ens ocupem de formar el personal en les diverses facetes tècniques, tal com la gestió d'estocs, la utilització racional dels medicaments,
o diversos aspectes de salut pública, amb la finalitat de poder traspassar tan aviat com sigui possible aquestes responsabilitats als ciutadans kosovars. Cal dir que aquesta tasca s'acosta moltíssim al que seria l'obligació pròpia d'un govern i, per tant, estaria fora de l'àmbit d'una ONG. No gens menys, vam acceptar aquest encàrrec ateses les condicions especials ja explicades i en les quals, com hem dit, la coordinació és a càrrec d'una de les agències de les Nacions Unides, l'OMS. Durant la Guerra de Bòsnia ja vam col·laborar amb el govern bosnià en la distribució de medicaments i en la postguerra també vam ajudar en les tasques formatives del personal local. En aquest moment ja no hi ha pràcticament missió de PSF a Bòsnia, però cal dir que els governs locals semblen tenir una gran por de prendre al seu càrrec les seves responsabilitats, o bé el resulta més còmode i pràctic que altres facin la feina. Intenten que les actuacions de les ONGs s'allargui al màxim. Veiem, doncs, un altre aspecte que es troba tant en les situacions sortides d'una emergència com en les accions empreses en països en situació de postemergència o en via de desenvolupament i que frega els límits del que hauria de ser el camp d'acció de les ONGs. Cal, en conseqüència, sospesar molt acuradament la conveniència o no d'intervenir en tals situacions. L'actuació d'una gran part de les ONG que es treballaren durant la Guerra de Bòsnia no pot explicar-se d'una manera entenedora si no es té en compte el paper desenvolupat per les forces de les Nacions Unides, els cascos blaus, denominats en aquella ocasió un Profor en anglès o Forprono en català, corresponent a forces de protecció de les Nacions Unides. Les Forprono eren considerades com a forces mantenidores de la pau, peacekeeping forces, encara que els bosnians es preguntaven, i no pas sense raó, quina pau mantenia. El paper d'aquestes forces, i també molt especialment el del secretari general de l'ONU, l'egipci Boutros-Ghali, ha estat molt discutit i criticat. Les Forprono, en un nombre d'uns 25.000 soldats, arribaren a Bòsnia i Croàcia amb una gran quantitat de mitjans logístics, establiren bases per tot el territori i es distribuïren geogràficament segons el país d'origen. Els francesos a Sarajevo, els britànics a la zona de Senica, els espanyols a Mostar, etc. No obstant això, el seu paper era més aviat ambigu. No podien intervenir mai llevat que fossin prèviament atacats. A més, si els mitjans logístics eren molt importants, no ho era pas el seu armament reduït als fusells personals, als vehicles blindats que tot just resistien l'impacte d'una bala de Kalashnikov i alguna tanqueta. Mentrestant, els avions de l'ONU vigilaven la no utilització de l'espai aeri. Això va fer que els cascos blaus fossin més aviat observadors de primera línia que no pas una força útil per mantenir separades les parts beligerants. Aquest paper d'observadors privilegiats arribà a una situació de vergonya per la humanitat en l'assalt serbi a la població de Srebrenica, teòricament protegida per les Nacions Unides, el juliol de 1995. Allà, sota l'inacció dels cascos blaus holandesos, les tropes de Mladic massacraren més de 7.000 homes i provocaren la sortida d'uns 20.000 refugiats que en qüestió d'un parell de dies van haver de ser instal·lats a la zona de Tuzla, especialment a l'aeroport. A la premsa aparegueren fotografies dels brindis entre el cap de les Forpronos i el criminat de guerra encara cercat pel Tribunal Penal Internacional, general Mladic. No obstant això, les Forprono constituïren un suport important per a les ONG que treballaven a Bòsnia. D'una banda, ens informaven sobre l'estat de la confrontació armada, és a dir, quines operacions bèl·liques havien tingut lloc, quines ofensives es realitzaven, quines eren les zones segures i quines no ho eren. De l'altra, pactaven amb les parts contendents la suspensió temporal d'activitats per tal de deixar passar l'ajuda humanitària a través de les línies de combat. En algunes ocasions van haver de construir pistes per les muntanyes per tal de permetre el pas dels convois, ja que les carreteres normals estaven tallades quan havien de passar per zones en poder dels serbis i, per tant, s'havien de buscar rutes alternatives en les quals les línies de combat fossin entre musulmans i croats. Aquest va ser el cas de la pista que, sortint de Tomislavgrad a l'Herzegovina croata, anava cap a Zenica, a la Bòsnia central. En altres casos, la destrucció d'un pont al riu Neretva, aigües amunt de Mostar, va obligar a la posada en funcionament d'un transbordador primer i d'un pontó després. Els cascos blaus transportaven dins dels seus vehicles blindats personals de les ONGs i, en el nostre cas, medicaments a les zones d'extrema perillositat.
Finalment, ens donaven suport logístic mitjançant la concessió de cupons de gasoil pels vehicles i a Sarajevo ens proporcionaven racions de combat, és a dir, estoigs on hi havia la quantitat mínima diària de menjar, juntament amb una espelma, llumins i pastilles per desinfectar l'aigua. És evident, doncs, que els cascos blaus realitzaren una tasca que no pot ser deixada de banda, amb un nombre de vides perdudes important, tot i que en la majoria dels casos va ser a causa d'accidents de circulació. Nogensmenys, no tot em va semblar correcte. No parlo ara del rol polític fet per les forces de les Nacions Unides, ja que se les pot considerar el braç executiu d'una política que condemnava Bòsnia a la indefensió, sinó d'alguns aspectes simplement ètics. La participació de molts estats dins l'operació desplegada per les Nacions Unides constituïa una mera campanya de rentat d'imatge pública per als exèrcits. Penso no solament en la propaganda feta pel govern de l'estat espanyol en enviar un batalló constituït per aquest anacronisme que es diu Legió Estrangera i que d'aquesta manera va tenir l'oportunitat de treballar al costat de soldats homologats, entre cometes, britànics, francesos o suecs, sinó també en el cas de molts altres països amb problemes de democràcia interna, tals com Malàisia, Turquia, Pakistan, Ucraïna o Rússia. Els sous que cobraven els integrants d'aquestes forces eren realment elevats i, a més, gaudien d'una sèrie de beneficis, tals com les denominades botigues PX, uns establiments del tipus duty free, on es podien comprar a preus sense impostos, no solament tabac, sinó també begudes, que anaven des de llaunes de Coca-Cola o cervesa fins a xampany francès. I això a Sarajevo, la ciutat aïllada on alguna gent per sobreviure havia de recórrer al mercat negre, en el qual, per exemple, un quilo de sucre valia 50 marcs alemanys, unes 4.250 pessetes, o bé havia de recollir herbes o altres vegetals dels que quedava dels jardins de Sarajevo, per no parlar de la llenya per escalfar-se. Però a més de menjar i begudes, s'hi podia comprar altres articles de luxe, càmeres de vídeo, màquines de fotografiar, equips d'alta fidelitat, sabatilles esportives de les millors marques internacionals, etc. Era espectacular veure a l'aeroport de Split els cascos blaus que tornaven a casa, definitivament o de permís, carregats amb tota mena d'objectes d'alta tecnologia comprats en un país en guerra, on per a la gent normal faltava de tot. Malgrat que penso que és bo que el públic sàpiga com anaven aquestes coses a Bòsnia, no considero que el més important sigui que els soldats s'aprofitessin d'aquesta situació de privilegi, sinó que també eren els membres de les ONGs els qui hi tenien accés. En el cas de les ONG homologades per les Nacions Unides, aquest accés, a més, estava restringit al personal expatriat, és a dir, al personal local, bosnià, croata o serbi, que col·laborava amb les ONGs i que havia de ser l'objecte de la nostra ajuda, no tenia dret a utilitzar les PX. Tothom estava d'acord que aquest tractament del personal local no era just, però poc es va fer per evitar-ho, excepte en el cas de la compra d'uns quants paquets de tabac, normalment per part dels que no fumàvem. Entre parèntesis, voldria dir que mai no havia vist un consum de tabac tan gran com a la guerra de Bòsnia. L'existència d'aquestes PX, juntament amb el generós finançament d'ECO, va fer que la vida d'expatriar tingués força compensacions materials que contrastaven de forma insultant amb la precarietat que havia de suportar la població local, especialment la que no havia pogut tenir un contracte amb les Forpronos o les ONG. Un traductor local treballant per una ONG cobrava a Sarajevo uns 800.000 marcs alemanys mensuals, entre 68.000 i 85.000 pessetes, mentre que un metge bosnià treballant a l'Hospital Kosovo cobrava uns 5 marcs, unes 425 pessetes al mes. Aquestes possibilitats s'hi afegia el fet de la possessió de mitjans materials a les ONGs, dels quals n'estava mancada absolutament la gent del país i que en bastants ocasions s'utilitzaven de manera força inadequada. Les carreteres de l'ex-Iugoslàvia no van ser mai gaire bones. Al traçat ple de revolts s'hi afegia la utilització de materials de baixa qualitat tècnica que les feien molt perilloses, ja que la pluja les feia extremadament relliscoses. Durant la guerra no hi havia pràcticament trànsit local a causa, entre d'altres, de la manca absoluta de carburants. I només circulaven els vehicles de les Forpronos i de les ONGs. Els bosnians es traslladaven a peu, excepte els més afortunats que disposaven d'un cavall que tirés d'un carro o que tenien una bicicleta. El mal disseny feia que en temps de pluja les carreteres fossin plenes de bassals,
que servien per esquitxar els vianants o ciclistes per part dels cotxes de les ONG circulant a tota velocitat sense cap respecte pels altres usuaris de la carretera. Evidentment, no tots els membres de l'ONG tenien aquest comportament desconsiderat, però la freqüència d'aquesta manera d'actuar va fer que, en parlar dels expatriats, la gent es referís tot sovint als cowboys de l'humanitari. L'ajuda humanitària ha de ser, per definició, útil per a la gent a la qual va destinada. Aquesta afirmació, que pot semblar una obvietat, no es compleix amb una bona part de l'ajuda que reben els països en situació d'emergència o de desenvolupament. Tot i que en qualsevol acció empresa per una ONG ha de prevaler l'esperit humanitari, actualment és necessari un elevat grau de professionalitat per assegurar que arriba una ajuda útil. No n'hi ha prou amb la bona voluntat per ajudar els països en dificultat. S'ha d'enviar el que necessiten, no el que ens sobra a nosaltres, perquè l'ajuda sigui efectiva i no tingui resultats contraproduents. Parlaré del cas dels medicaments, però també podria fer-ho del menjar o dels vestits. A Mostar, durant l'estiu, a 40 graus, no és precisament abrics de llana el que es necessita. Els medicaments, per la seva pròpia naturalesa, constitueixen un material que s'ha de manipular de forma molt professional. No es pot fer una crida a la gent demanant que entreguin tots els medicaments que els sobren a la seva farmaciola per enviar-los sense més tràmits a una zona de conflicte. De què podien servir els nostres medicaments antiobesitat en un país on la població durant un sol hivern havien perdut una mitjana de 15 quilos? O un xarop per obrir la gana? No és el mateix enviar medicaments a Bòsnia que enviar-los a Ruanda, ja que les patologies poden ser i són molt diferents. Els medicaments no consumits i guardats a casa poden haver-se deteriorat o caducat. Hi ha ONGs del medicament, com la nostra, Farmacien Sans Frontières, o aquí a Espanya, Farmacèutics Mundi, que recullen els medicaments per tal d'assegurar-ne la destrucció correcta i evitar els problemes ecològics que planteja el seu abocament incontrolat, i també per col·laborar en la seguretat de les llars, ja que un medicament no utilitzat és sempre un perill potencial. En altres èpoques s'havien triat medicaments de recuperació utilitzant criteris professionals molt estrictes i els que complien tota una sèrie de condicions s'enviaven com ajuda humanitària. En l'actualitat, les autoritats sanitàries, començant per l'Organització Mundial de la Salut, però també els ministeris de sanitat de molts països africans, són totalment contràries a aquesta pràctica, ja que els medicaments subministrats a un pacient surten del circuit de control farmacèutic i, per tant, no se'n pot garantir la qualitat. A més d'aquestes raons tècniques, n'hi ha d'altres per oposar-se a aquesta pràctica de la recuperació i el reciclatge dels medicaments. Durant la Guerra de Bòsnia arribaren molts medicaments enviats des de tot el món. A la frontera croata ja se'n van retenir unes 2.000-3.000 tones a causa de la mala qualitat aparent d'aquests medicaments, però d'altres van passar. I, per exemple, a Mostar hi havia el 1996 entre 300 i 400 tones de medicaments que s'havien de destruir. Aquests medicaments no s'havien pogut utilitzar per diverses raons. Alguns ja van arribar caducats. D'altres eren medicaments en principis actius desconeguts pels metges que els havien de receptar. D'altres tenien les instruccions d'utilització en llengües poc freqüents, grec, turc, àrab, suec, etc. I tot això s'afegia a una situació en què bona part dels professionals de la salut havien fugit del país. En diverses ocasions es pogué detectar l'enviament de medicaments no caducats, però de nul·la utilitat, per part de laboratoris americans, que d'aquesta manera no solament es desfeien de productes invendibles, sinó que a més rebien una exempció fiscal del govern dels Estats Units en concepte d'ajuda humanitària. L'acumulació de medicaments utilitzables no es va donar solament a la Guerra de Bòsnia, sinó també en altres ocasions, tals com el terratrèmol que sacsejà Armènia el 1988, la Guerra de Ruanda el 1994 o Albània arran de la crisi de Kosovo. Una tasca important de Farmacien Sans Frontières a Bòsnia durant l'any 1996 fou la destrucció d'aquests medicaments inservibles. Com que no hi ha incineradores adequades als Balcans, la solució del problema era força complicada, tot i que si es té en compte que la major part dels materials eren embalatges o excipients totalment innocus, la importància quantitativa del problema era relativament menor. La tasca no fou, però, gens fàcil, ja que la veu havia corregut als mitjans de comunicació i una mena d'histèria col·lectiva
s'instal·là a la població que temia els efectes tòxics generats pels principis actius. L'enviament de medicaments reciclats té també un efecte molt negatiu pels països en vies de desenvolupament. Pharmacien Sans Frontières, d'acord amb els governs d'alguns països africans, sud-americans o del Carib, ajuda a construir un sistema de distribució de medicaments en aquests països en via de desenvolupament. Es considera d'una importància fonamental que les poblacions que reben aquesta ajuda siguin molt conscients que els medicaments no són un regal que els arribarà per sempre més i que s'han de preparar per gestionar el seu propi sistema, inclosa la compra dels medicaments. Un element bàsic d'aquests programes és que la població s'acostumi a contribuir pagant una part del cost dels medicaments segons diferents modalitats. Aquesta estratègia tan sol pot reeixir si només s'utilitzen medicaments nous a través de la xarxa de distribució oficial. Lògicament, els medicaments recuperats no es poden cobrar, perquè ja han estat pagats una vegada, la qual cosa fa que la seva presència estimuli l'aparició d'un mercat paral·lel de medicaments més barats. La taxa terriblement elevada d'analfabetisme afavoreix l'èxit d'aquest mercat negre. Obtenen els medicaments més barats encara que no estiguin indicats en el seu cas o fins i tot siguin contraproduents. Un problema addicional en els països en via de desenvolupament és la presència de medicaments falsificats comercialitzats per persones sense cap mena d'escrúpols i contra les quals moltes organitzacions sanitàries lluiten per evitar la seva activitat fraudulenta. Hi ha, finalment, una altra qüestió amb repercussions de caràcter ètic que ha d'abordar tota ONG quan inicia un programa d'ajut, sigui d'urgència o de desenvolupament. Aquesta qüestió va adreçada a la incidència política d'una acció humanitària determinada. Quan una ONG decideix d'intervenir, per exemple, a Bòsnia, a Ruanda o al sud del Sudan, sap que alterarà el curs dels esdeveniments bèl·lics. Tot i que nosaltres no subministràvem armes als bosnians, la distribució de medicaments constituïa un element estratègic de primera importància, perquè no ens enganyem, els medicaments que nosaltres lliuràvem als hospitals eren destinats prioritàriament als combatents, malalts o ferits de guerra, abans que a la població civil. Mai que jo sàpiga es va poder demostrar, però hi havia moltes sospites que part dels medicaments lliurats a la banda musulmana de Mostar eren venuts als serbis a canvi d'armes per poder defensar-se dels atacs croats. La qualitat de Sense Fronteres ens feia considerar l'oportunitat de portar ajut no solament a bosnians i croats, sinó també als serbis, malgrat el convenciment que l'agressió havia partit d'aquests darrers. Intervenir amb ajuda humanitària a la part sèrbia, on també hi havia moltes persones que la necessitaven, significava, però, facilitar l'acció brutal dels Karadžić, Mladić i Milošević. Tot el que s'estalviaven en medicaments ho podien destinar a incrementar els seus arsenals. I, a més, la població civil tindria un motiu menys per queixar-se, cosa que, sens dubte, faria augmentar la seva popularitat. El mateix problema es planteja quan es vol actuar en un país en via de desenvolupament del qual se sap positivament que els seus governants són totalment corruptes. Tot i així, crec que el més important és la persona humana. Tota acció honesta destinada a fer disminuir el patiment de la humanitat és essencialment bona. Una execució professional i una acció adequada en paral·lel per part dels poders polítics pot millorar molt els resultats finals. En tot cas, és necessari actuar perquè no hi ha res millor per als que volen el mal que la manca d'acció per part de les persones bones. En aquesta exposició he tractat de posar de manifest alguns dels grans problemes que afecten l'acció de les ONGs en el moment actual. Com ja he dit al principi, això no és resultat d'una actitud personal pessimista. Al contrari, només l'anàlisi crítica de les seves mancances i dels seus defectes, humans o d'altre tipus, permetran superar una situació de canvi i trobar el seu encaixement en una societat que, malgrat les tendències globalitzadores més salvatges, encara vol creure en la solidaritat dels seus membres davant la injustícia i el dolor d'altres éssers humans. Excel·lentíssim i magnífic senyor rector, honorable senyor conseller, excel·lentíssim senyor president del Consell Social, autoritats, amigues i amics, alhora que us agraeixo l'oportunitat que m'heu donat per expressar públicament els meus pensaments sobre l'acció humanitària, vull retre homenatge als milers de voluntaris, alguns d'aquesta mateixa universitat, que
que de forma totalment desinteressada donen el seu temps i les seves energies per alleugerir el sofriment d'una gran part de la humanitat. Moltes gràcies. Gràcies. Passem ara a l'actuació musical a càrrec del grup Chap Shamir. Shukran. Merci. Tornarà.
honorable conseller d'Universitat, Recerca i Societat de la Informació, il·lustríssima alcaldessa de Cerdanyola del Vallès, senyors directors generals, autoritats acadèmiques i civils, membres de la comunitat universitària, senyores i senyors. En el marc d'aquest acte important, l'inauguració d'un nou curs acadèmic, és un motiu de satisfacció adreçar a tots els assistents, en nom propi i en el dels membres del Consell Social, una cordial salutació i reiterar l'oferta de la societat que representem de col·laborar en la solució dels problemes del món universitari. Com molt bé saben, el Consell Social és l'òrgan de participació de la societat en el desenvolupament de la vida universitària. Té encarregades un ampli número de funcions, particularment a la nova llei de Consells Socials de les Universitats Públiques Catalanes, aprovada a la fi del passat 1999. En aquest primer any de vida de la nova llei, hem procurat anar assumint a la mesura de les nostres possibilitats les noves tasques encomanades, sempre sota el criteri que ja manifestava a l'inaugurar el curs passat 1999-2000, de que el Consell Social no és un òrgan fiscalitzador de la universitat, sinó un òrgan de participació de la societat en el seu govern, aportant l'experiència i visió del món civil i compartir la tasca amb els altres estaments per treballar amb eficàcia i eficiència en l'objectiu comú de fer una universitat, en aquest cas doncs la nostra, de prestigi internacional. La complexitat del món universitari, l'important nombre de competències encarregades amb la manca d'una estructura per executar-les, podia portar-nos a una actuació superficial del Consell Social, tractant els temes superficialment, un simple vistiplau, com un afer de tràmit, o bé, a l'extrem contrari, convertir-nos en un element detallista pertorbador de la marxa normal de la universitat. Hem escollit treballar colze amb l'equip de govern i anar creant una estructura, petita però molt professional, que lentament s'incorporés, sense trauma, en la gestió universitària. Elements importants per desenvolupar-nos en el nou marc legal han sigut l'elaboració i aprovació d'un reglament adequat, l'establiment d'un nou organigrama que integra un nombre més gran de comissions que s'han anat constituint i estan ja treballant, i en especial la Comissió de Control de Comptes, que en forma explícita preveu la nova llei. En començar aquest nou curs, el Consell Social pot incorporar-se molt més eficaçment en col·laborar en el desenvolupament de la vida universitària. Vull agrair molt especialment al rector i a tot l'equip de govern l'excel·lent acollida que ha donat a totes les nostres propostes d'actuació. Estic convençut que quelcom aportaran per fer una universitat més integrada a la societat a la que servim. Durant el darrer curs s'han produït un conjunt d'esdeveniments de gran importància que de ben segur afectaran el futur de la universitat, als que veu bé vull referir-me. En primer lloc, el canvi de govern de la Generalitat de Catalunya va portar a la creació de l'esperada Conselleria d'Universitats, Recerca i Societat de la Informació, que ha de permetre mantenir una via directa de diàleg i de col·laboració amb el govern, un suport a les activitats impulsades des del món universitari i un fort estímul a la recerca i desenvolupament. La creació d'aquest nou departament és, sens dubte, una aposta decidida del govern de la Generalitat per la universitat i la recerca. Una universitat de qualitat i una recerca i desenvolupament punteres, elements necessaris per a situar la competitivitat de les universitats catalanes a nivell internacional. Segon, la moció aprovada pel Parlament de Catalunya sobre un nou model de finançament de les universitats públiques de Catalunya que s'adapti a les necessitats reals de la universitat i permeti garantir l'equitat, l'eficàcia, la qualitat i la suficiència financera. Decisió de treballar en profunditat i en perspectiva de futur un nou model d'assignació de recursos que potenciï l'autonomia universitària i que ajudi a les universitats a desenvolupar els seus projectes i iniciatives. En tercer lloc, l'aparició de l'informe Universitat 2000, altrament nomenat Informe Bricall, que obre les portes a crear un estat d'opinió sobre el món universitari. A l'estil de l'informe Deering, el professor Bricall dona una visió actual de la Universitat Espanyola. Al llarg de 9 capítols fa una anàlisi en detall i proposa diverses opcions per a donar resposta a la problemàtica que avui afecta la universitat i els reptes que s'aniran presentant en un futur proper. Aquest document ha generat un ampli debat que, sens dubte, continuarà en els mesos vinents. El Consell Social deu i pot aportar la seva visió i experiència sobre les necessitats de la universitat en el futur. De moment han creat una sèrie de comissions que s'han repartit la tasca per celebrar reunions i discutir els diversos capítols de l'informe.
En quart lloc, important assenyalar l'exposició de l'honorable conseller del Departament d'Universitats, Recerca i Societat de la Informació, que va fer davant la Comissió de Política del Parlament de Catalunya, exposant la política del seu departament, consideracions pressupostàries, organització de la gestió, línies mestres de política universitària i política de recerca i promoció de la formació d'empreses. En quart lloc, o en cinquè lloc, el sentiment molt generalitzat de la necessitat d'elaborar una nova llei universitària que, superant l'actual LRU, s'adapti al dinamisme del món econòmic, científic i tecnològic. Una llei que deixi un espai més ampli que l'actual i permeti elaborar una llei catalana d'universitat. El nomenament d'una comissió que presideix el que fou rector de la nostra universitat, doctor Ramon Pasqual, que ens donarà un diagnòstic de la universitat catalana i que ha d'ésser un mitjà per a col·laborar en el procés legislatiu i fer que el nou text sigui respectuós amb els drets que atorga l'Estatut d'Autonomia. En el marc d'iniciatives que en forma molt resumida he esmentat, comencem un any acadèmic en el que esperem un debat ampli sobre tots els temes que conformen la vida universitària. L'experiència de 17 anys de l'LRU, els estudis profunds realitzats i en curs haurien de cristal·litzar en un consens que generi una llei que, respectant els drets autonòmics, permetés que l'estructura del sistema universitari català anés enfortint-se amb una personalitat ben definida, en la que el respecte a l'autonomia del centre generés una universitat de qualitat competitiva en recerca i en ensenyament tant amb els centres de l'Estat com de la Unió Europea. Saludem molt particularment la iniciativa de l'equip de govern d'encarregar un projecte d'anàlisi i diagnòstic institucional a la qual el Consell Social recolzarà amb el màxim interès. Un projecte realista i ben estructurat, tindrem a les mans un document per incidir en la discussió d'una nova reglamentació legal que ens ha de permetre inserir-nos fàcilment a la tasca de resposta de les noves necessitats que contínuament sorgeixen i donar àgil solució a les demandes de la societat, que ens suporta i a la que servim. La societat catalana necessita i mereix aquesta nova universitat i des del Consell Social farem tot el que estigui al nostre abast per a col·laborar en aquest objectiu. Apenes m'he referit a les actuacions del Consell Social en el curs que s'ha acabat. La memòria corresponent se'n farà ressò i la societat jutjarà les nostres actuacions. Vull només assenyalar, per acabar, que el Consell Social ha tingut una vitalitat important i creiem que ha incrementat la seva participació en la vida del centre. Moltes gràcies. Decret 311/2000 de 12 de setembre de concessió de la distinció Jaume Vicenç Vives a la qualitat docent universitària. Article únic. Atorgar la distinció Jaume Vicenç Vives al professor Enric Lluc i Martín per la seva llarga trajectòria docent, especialment pel seu gran esforç realitzat per a la innovació en metodologies docents i en continguts temàtics en l'ensenyament de la geografia a la Facultat de Lletres de la Universitat Autònoma de Barcelona, així com per la seva important tasca realitzada en la renovació de la geografia de Catalunya. Barcelona, 12 de setembre del 2000. Jordi Pujol, president de la Generalitat de Catalunya. Andreu Mas Cullell, conseller d'Universitats, Recerca i Societat de la Informació. Té la paraula l'honorable conseller d'Universitats, Recerca i Societat de la Informació, doctor Andreu Mascolell. La inauguració de curs ha estat tradicionalment una bona ocasió per reflectir i descriure els trets distintius del moment universitari i alhora els reptes, com un els veus, del curs que comença. Permeteu-me, doncs, que segueixi aquesta tradició i ho faré amb 8 punts que no volen ser exhaustius, però és una tria de punts que em semblen importants. Primer, potser una primera característica del nostre moment universitari és que a la fi la tan anunciada davallada demogràfica que tenia que arribar però no acabava d'arribar mai, doncs ha arribat. No oferiré xifres precises perquè encara som en el procés de determinar-les, però és prou clar que el nombre de places assignades a aquest curs serà significativament inferior a la del curs passat. Parlo de tot el sistema universitari, entre el 5 i el 10% inferior.
situació, anticipem, que es repetirà en anys successius. A més, això es produeix en un període de gran dinamisme econòmic i de redefinició de l'horitzó tecnològic de la nostra economia i de la nostra societat. Són aquests uns moviments que situen a les universitats més al centre de les nostres societats i que afecten el que aquesta societat n'espera de la universitat. Una implicació important d'aquests dos factors, la davallada demogràfica i el dinamisme econòmic, és que ha arribat l'hora d'ordenar el nostre mapa de titulacions, un mapa que s'ha desenvolupat en un període de creixement dramàtic del nombre d'estudiants. Hem de saber aprofitar el respir que la davallada ens dona per augmentar la qualitat d'aquest mapa. Per afinar l'oferta universitària a la demanda, caldrà crear noves titulacions i augmentar l'oferta de places d'altres ja existents. Però, clar, caldrà també disminuir places d'algunes titulacions i, és clar, també tancar-ne algunes. No ens enganyem sobre aquest darrer punt. La credibilitat social del procés de programació universitària dependrà de que siguem capaços de fer, a més d'allò que sempre hem fet i que ens és fàcil de fer, obrir nous estudis, allò que ens és difícil de fer, tancar-ne, és un test que hem de passar. De tota manera, no és el cas que la LRU hagi limitat de manera absoluta el nostre marge d'acció. Tenim espai per una política pròpia, fins i tot en l'àmbit legislatiu. Ja he esmentat la llei de Consells Socials i la llei del Consell Interuniversitari de Catalunya. Al marge de la seva configuració legal, vull remarcar també que Consells Socials i Consell Interuniversitari són institucions amb característiques pròpies a Catalunya i, especialment pel que fa a aquest darrer, encara en etapa de desenvolupament. Em permeto expressar els desig que tots plegats sabrem reforçar el paper del Consell Interuniversitari de Catalunya com a òrgan representatiu principal de la col·lectivitat de les universitats catalanes. Quart. Pel que fa a l'estructura del professorat universitari, ens enfrontarem en els propers anys a una situació difícil. La davallada demogràfica implica que, d'una manera agregada, es farà impossible d'argumentar que cal expandir la contractació de professors per finalitats docents. A més, aquest darrer any i mig s'han convocat un nombre notable de concursos, amb la qual cosa el personal docent investigador universitari està o estarà molt aviat molt consolidat. Per acabar-ho d'adobar, la distribució per edats del professorat no és homogènia. No tenim un professorat molt jove, però alhora, en la propera dècada, les jubilacions seran relativament escasses. No és el panorama més encisador possible de cara a garantir la incorporació de les noves generacions i per endegar una política indispensable de rejoveniment. Però ho haurem de fer amb polítiques puntuals i, sobretot, amb molt poc marge per errors. Cinquè. Una altra consideració que us voldria fer és d'ordre financer. Tot programa d'increment de la qualitat comporta demandes financeres. D'això en som molt conscients, tant des del departament que represento com des del govern de la Generalitat. I reconeguda la importància estratègica d'Universitat Recerca per al futur de Catalunya, la formació del departament que represento n'és una prova, no hi ha dubte que farem un gran esforç en aquest àmbit. Ara bé, tinguem present que el finançament de les universitats catalanes és part d'un tot més general, el finançament de la Generalitat de Catalunya. I, si volen, aquest és encara part d'un altre tot, el finançament de l'activitat pública de Catalunya. Aquests dos darrers són clarament inadequats i particularment insuficients. És lògic i natural que en la discussió sobre el finançament de la universitat dediquem esforços a debatre si aquest o aquell programa de la Generalitat de Catalunya és més o menys important, però n'estic convençut, el 80% és una xifra simplement indicativa del progrés potencial del finançament universitari de què depèn de que arribem amb el govern central a un acord satisfactori per al finançament dels serveis públics catalans. Tinguem això present a l'hora de determinar on els nostres esforços
els nostres esforços i campanyes de promoció del finançament poden ser més efectives. Sisè, aquest any 2000 conclou el segon pla plurianual d'inversions 95-2000. És molt el que s'ha fet i m'haureu de permetre que expressi un sentiment d'orgull en el fet que entre tots ho hàgim aconseguit. Ara bé, tots sabem molt bé que la tasca no està conclosa. És ben cert que, i no al·ludeixo a cap cas particular, la nova situació demogràfica i de programació pot portar-nos a reexaminar alguns projectes, però també ho és que algunes necessitats són clares i, sobretot, que un esforç inversor en els dos plans plurianuals anteriors superior als 120.000 milions de pessetes demana una inversió constant en manteniment, reposició, amortització i equipaments. Aquests hauran de ser aspectes centrals del nou pla plurianual que ara s'està preparant per començar a l'any 2001. 7. Aquest és el darrer curs acadèmic abans de la implantació del districte obert. El nostre, cal dir-ho, és ja un dels districtes universitaris més oberts i hem d'afirmar, per tant, que no ens inquieta, ans al contrari, la mobilitat d'estudiants o professors. Pensem que és bo que la nostra gent conegui el seu entorn i que la gent d'arreu ens visiti, senyal que tenim alguna cosa a oferir. Caldrà estar amatents, però, en dues dimensions. Primer, la possibilitat que l'accés dels estudiants de secundària procedents del districte universitari català a carreres de molta demanda respecte a l'oferta es faci indegudament difícil. I, segon, la necessitat que l'acolliment cordial d'estudiants d'arreu tingui com a contrapartida el respecte a les característiques pròpies de la nostra identitat, començant per la llengua. En aquest tema, la Universitat Autònoma de Barcelona ha acumulat molta experiència i és un exemple de bones pràctiques de les que tots estem aprenent. I ja que he mencionat el tema de la llengua, deixeu-me dir que l'àmbit universitari, i ara també el municipal, ha estat triat com a terreny de prova per als que amb una energia que mereixeria una causa més digna volen crear un conflicte lingüístic on hi ha convivència. Per cert, hi ha paraules com convivència i catalanisme o catalanisme que no ens hauríem de deixar arrabassar. Aquests esforços no reeixiran perquè no ens deixarem provocar, però poden fer mal. Voldria des d'aquí renovar el meu missatge de solidaritat cap al rector de la Universitat Rovira i Virgili i expressar la meva convicció i confiança en una resolució favorable del seu processament penal, un fet molt greu i sense precedents. Finalment, el darrer punt tractarà de la docència i la recerca. Començaré per el que és obvi, que la docència és la raó de ser de la universitat. És, per tant, fonamental que multipliquem els nostres esforços per la qualitat de la docència i també, és clar, que aquests tinguin resultats. Em sembla que ho fem i hauran de fer més. L'Agència per la Qualitat del Sistema Universitari ha dedicat molta feina i molts esforços a la revisió de les diferents titulacions del sistema universitari i el seu esforç ha estat centrat en l'àmbit de la docència. També, si puc mencionar, en aquesta universitat hi ha uns magnífics opuscles, no sé si en dieu opuscles o fascicles, del Vicerrectorat de Qualitat Docent i de l'Institut de Ciències de l'Educació, que són molt educatives i que us les recomano. D'altra banda, acabem de concedir la medalla Vicenç Vives a un magnífic pedagog. Per cert, m'he donat compte que era un magnífic pedagog perquè de manera molt sutil i sense que es notés m'ha ensenyat molt pedagògicament que una medalla s'havia de penjar al coll. Jo li estava donant i molt discretament, molt simplement i amb una frase, escolti'm, no creu que s'ha de donar. Deu ser molt bon. Gràcies. En fi. I n'hem de fer més. Aviat hi haurà una convocatòria sobre iniciatives de qualitat docent, hi ha tot el tema de la universitat digital,
de l'intercampus, etc, etc. Repeteixo, hem de fer més. I la recerca, mireu, sovint es parla d'aquest tema no com a docència recerca, sinó com a docència versus recerca. I aquest versus és, permeteu-m'ho dir ben clar, una falsa oposició. En el tema docència en recerca no és una situació de suma zero. La compatibilitat de les dues tasques la demostren moltes universitats en el món. És per això, si puc ser sincer, que de vegades és una mica desanimador que el desplegament d'activitats de promoció de la recerca generi sovint recels, inquietuds i preocupació sobre un possible menysteniment de la docència. Jo no sé si en quantitat o qualitat la nostra docència està a nivell europeu. Estic segur que en alguns casos ja està, i avui n'hem vist un. I si no ho està, doncs haurem de procurar que ho estigui i haurem de procurar que millori. Però us puc ben assegurar que en quantitat, la nostra recerca encara no ha arribat a nivells europeus. No us puc dir, això seria massa fàcil, que la recerca sigui indispensable per la docència. Ajuda. Però també hi ha exemples en el món d'institucions d'educació superior, no m'atreveixo a anomenar-les universitats, que imparteixen una docència excel·lent, però no fan recerca. Ara bé, el que sí que us puc dir és que no hi ha cap país de punta on no es valori i on no es faci recerca. Catalunya, doncs, ha de tenir una actitud impulsora i positiva cap a la recerca. Aquesta recerca, evidentment, s'haurà de fer principalment en els nostres campus universitaris. Però si l'actitud de la universitat és poc acollidora, llavors, o bé el desenvolupament de la recerca en el país i, per tant, el país patiran, o bé la recerca trobarà camins d'expansió al marge de les universitats. Penseu també que l'estancament quantitatiu de les necessitats docents, induït per la davallada demogràfica, té la conseqüència següent. La dimensió expansionista de la universitat és la recerca. Valorant la recerca, la universitat no només servirà al país, i aquesta justificació ja hauria de ser suficient, sinó que també se servirà a si mateixa. Il·lustríssima senyora alcaldessa de Cerdanyola del Vallès, honorable conseller d'Universitats, Recerca i Societat de la Informació, excel·lentíssim senyor rector magnífic de la Universitat Ramon Llull, excel·lentíssim president del Consell Social, professor Claudi Cuchillo, vicerrectors i justíssim directors generals, justíssim regidors, excel·lentíssims exrectors de la nostra universitat, senyora secretària del Consell Interuniversitari de Catalunya, director de la CIDIT, il·lustríssimes deganes, il·lustríssims degans, membres de la comunitat universitària, professorat, estudiantat, personal de l'administració i serveis, amigues, amics. Inaugurem aquest curs en el marc d'un acte que hem volgut vincular a l'Any Internacional de la Cultura de Pau declarat per la UNESCO, tot demanant al nostre professor Claudi Cuchillo, que, com heu pogut constatar, ha fet de les tasques de solidaritat una dedicació extraordinària. El professor Cuchillo no és tanmateix un cas excepcional a la nostra universitat, sí per la seva rellevància, ja que un significatiu nombre d'altres professors, membres de l'administració i estudiants participen activament en diferents accions solidàries i s'impliquen en la resolució de conflictes tant a casa nostra com a lluny de nosaltres. L'inaugurem també amb una música nova que fa pocs anys no s'escoltava a les nostres terres i que ara és ben popular. Ens ha vingut, o si preferiu, ens ha retornat de l'altre costat del nostre mar. Una música que en la seva expressió actual va néixer enmig d'un intent de sufocar qualsevol iniciativa d'expressió musical a Algèria i que ha donat i està donant músics extraordinaris. Aquesta elecció tampoc no és casual. Diguem-ho pel seu nom. És un acte voluntari
d'afirmar que la universitat està en contra del racisme, del que hem vist mostres tant a l'Estat espanyol com a Catalunya. Una forma d'expressar un cop més el caràcter crític de la institució universitària, de fer un crit d'atenció davant de l'increment de les actituds racistes i xenòfobes que poden malmetre el nostre futur si no es tracta adequadament el canvi social cap a la multiculturalitat que estem experimentant. Un canvi sembla que no adequadament conduït, per dir-ho suaument, per la llei que hauria de garantir drets en comptes de limitar-los. Com diu Tahar Ben Yalom, que hi hagi aquesta diversitat és una cosa molt bonica, és una sort per la humanitat. Qualsevol vida mereix respecte. Ningú té dret a humiliar una altra persona. Quan respectem algú, estem fent un homenatge a través d'ell a la vida, en tot el que té de bonic, de meravellós, de diferent i d'imprevisible. Quan tractem als altres amb dignitat, ens estem respectant a nosaltres mateixos. De fet, el món d'aquest any 2000 sembla estar marcat pels mateixos genets de l'apocalipsi que té morir en l'any 1000. La fam, la pesta, la guerra, la mort, que s'estenen a l'impuls del guany econòmic o del fanatisme. Cal que no renunciem al deure com a universitaris tenim de treballar per un món més just i dir que hi ha altres camins que el de la violència per a solucionar conflicte, que es pot construir un futur millor, i ara parlo de nosaltres, que dedicant pressupostos extraordinaris a la investigació militar o a la confrontació en comptes del diàleg. La nostra universitat té un clar compromís que s'expressa de formes diverses, des de l'Escola de Cultura de Pau, la Fundació Autònoma Solidària, la Comissió Autònoma Solidària, els grups de voluntaris i també en les creixents col·laboracions amb les universitats de la Mediterrània. Refermar aquest compromís amb la cultura de pau i els drets humans, hores després de sentir-nos colpits pel terror i un dia abans del 25è aniversari dels últims assassinats del règim franquista, aquí mateix, a Cerdanyola de l'Ollès, crec que és la meva obligació. Vull reiterar l'agraïment que hem expressat a l'inici de l'acte als jubilats que avui han rebut el nostre senzill homenatge de reconeixement a la tasca feta. També, amb gran alegria, hem vist avui com el nostre professor Enric Lluch ha rebut la distinció Jaume Vicens Vives a la qualitat docent universitària. Un reconeixement ben merescut mostra també d'una sensibilitat del departament, del seu conseller, que vull agrair molt especialment per a un mestre, per a tota la comunitat universitària. El professor Enric Lluch és un dels principals renovadors de la geografia a Catalunya i l'Estat espanyol. Ha estat, això ho dic perquè, Enric, hi ha molts joves aquí que no et coneixen, potser. Ha estat, és un dels principals renovadors de la geografia a Catalunya i a l'Estat espanyol. Ha estat l'introductor dels nous corrents geogràfics, en especial de la geografia entesa com una ciència social amb un enfocament interdisciplinari, valorat per especialistes tan diversos com els urbanistes o els ecòlegs. L'any 69 fou cridat pel professor Udina per organitzar els estudis de geografia de la Facultat de Filosofia i Lletres. El 73 va fundar el Departament de Geografia de l'Autònoma i de la revista Documents d'Anàlisi Geogràfica. Des de l'any 96 és professor emèrit de la nostra universitat. La seva activitat investigadora s'ha centrat en l'evolució històrica del pensament geogràfic català i en la divisió territorial de Catalunya. També en la producció editorial, havent estat l'impulsor de fer conèixer novetats internacionals al nostre país. Mestre de tota una generació de professors i investigadors, és una gran persona i per a la UAB és un orgull comptar-lo en el nostre claustre. Aquest curs, com ja ha dit el conseller, s'inicia amb la constatació de que la disminució del nombre de joves i l'increment de la taxa d'activitat econòmica també afecta la nostra universitat. En distribució desigual, però amb efectes importants, ens indica que al llarg d'aquest curs s'haurà de treballar intensament cara a introduir modificacions i reformulacions de la nostra oferta acadèmica. Uns canvis sobre els que segurament tenen més importància altres aspectes que els quantitatius s'ho ara esmentat. En efecte, sembla confirmar-se una vegada més que la velocitat dels canvis socials, científics i tecnològics és més elevada que la velocitat del canvi institucional que els hauria de preveure o, si més no, acompanyar. Perquè fa als estudis, la davallada demogràfica ens hauria efectivament de permetre
dur accions de millora de la qualitat, per a la qual cosa caldrà una ajuda institucional addicional de l'administració, però sobretot ens hauria de poder permetre escapar d'una programació conduïda per la demanda per a passar a una oferta basada en l'anàlisi de les necessitats formatives de la societat del coneixement. Unes necessitats reiterades dia a dia per totes les anàlisis de prospectiva, fins i tot per les demandes que es publiquen als diaris, i que assenyalen els àmbits lligats a les indústries de la informació i de la comunicació com a clarament deficitaris en el nostre país. El president de la Generalitat va anunciar en el decurs de la inauguració del curs de la Universitat Ramon Llull el propòsit del govern de duplicar l'oferta formativa en aquest sector. Efectivament, tant a les enginyeries superiors com tècniques en enginyeria informàtica i de telecomunicacions, les demandes dupliquen o tripliquen el nombre de titulats i les previsions van en el sentit d'augment de la tendència. Així, només en el sector més directament al control de la xarxa, es calcula que l'any 2002, demà passat, hi haurà un dèficit a Europa de 600.000 persones, de 1.500.000 en total, i de 26.000 a l'estat espanyol, un terç dels llocs necessaris. La nostra universitat vol contribuir a aquest esforç anunciat pel govern i penso, a més, que ho pot fer amb ofertes que no dupliquen les actuals. De fet, aquest capteniment ve de lluny. Quan gairebé ningú no hi creia, la UAB va ser la primera en establir estudis d'informàtica i ara la riquesa del nostre campus és un lloc adequat per a l'establiment de currículums interdisciplinaris, com ja es va fer amb els estudis inicials d'informàtica i després els d'enginyeria electrònica, de biotecnologia o els que es comencen a desenvolupar en el marc de la Fundació d'Indústries de la Informació. La nostra situació en el centre de gravetat de la zona de màxima velocitat de creixement industrial d'Europa, de noves tecnologies especialment, i amb una població de gairebé 1 milió d'habitants, així ens ho reclama. Aquesta reflexió cal fer-la en l'horitzó de la construcció de l'espai europeu d'ensenyament superior, un compromís de tots els governs de la Unió Europea, fruit de les declaracions de la Sorbona i de Bolònia, que amb la fita del 2009 avança amb més velocitat de la que on podia imaginar inicialment. La cita de Praga de l'estiu del 2001, que vindrà precedida per la de totes les universitats a la primavera a Salamanca, permetrà de conèixer els ritmes d'aproximació al model que algú ha anomenat com Bolondon, ja que reté els trets més característics del model angloamericà. L'oferta acadèmica de la UAB s'ha de situar en el marc d'una sèrie de tendències i transformacions que estan afectant crucialment el panorama de l'educació superior a Europa. No fer-ho ens situaria inevitablement a la perifèria del sistema d'educació superior europeu, amb conseqüències greus tant pel prestigi de la nostra institució com per a la capacitat de mobilitat acadèmica i laboral dels nostres estudiants en un context marcat per una internacionalització progressiva. En efecte, l'objectiu central de la convergència europea en l'àmbit de l'educació superior és augmentar la competitivitat internacional del continent en aquest terreny. La tendència general a Europa sembla que consisteix en atorgar una autonomia creixent a les institucions d'educació superior pel que fa a l'organització dels estudis i els continguts dels programes. En aquest context, el control de l'administració s'està reorientant des d'una regulació adreçada als inputs a un control focalitzat en els outputs, basat sobretot en diferents tipus de mecanismes de garantia de qualitat. Una línia en la que a Catalunya hem avançat en el marc de l'Agència per a la Qualitat del Sistema Universitari i també dels contractes programa, però que té difícil encaix amb l'actual LRU o amb una LRU amb retocs que mantingués alguns dels seus trets més contradictoris amb les tendències europees. Homologació controlada pel Consell d'Universitats, estructura de cossos dits nacionals amb un sistema d'accés que encara podria ser empitjorat. Tot i les recances que on pot compartir de cap a on aniria una nova llei d'universitats amb l'actual composició de les Corts, estic convençut de la necessitat de la seva revisió en profunditat, tant pel que fa al sistema de coordinació amb un Consell d'Universitat, un Consell d'Universitats clarament superat per la història, com perquè cal que les universitats públiques deixem de ser considerades com 50 o 55 dependències ministerials estrictament tutelades
i l'actual decret de tercer cicle n'és un exemple paradigmàtic, per a assumir les nostres responsabilitats, exercir l'autonomia i alhora una rendició de comptes tan exhaustiva com es vulgui, junt amb mecanismes de fixació d'objectius en la línia dels contractes programa a Catalunya. Cal un sistema universitari divers, on les universitats puguin desplegar amb més llibertat les seves potencialitats. Els informes Universitat 2000 i el que dirigeix el professor Ramon Pascual és en un cas i serà en l'altre, elements importants en l'anàlisi de la situació i han assenyalat la direcció de les mesures adoptades. Aquest curs inicia, ja s'ha dit també, amb la novetat de la creació del Departament de Recerca, Universitats i Societat de la Informació, tan llargament reclamat, i hi ha del Ministeri de Ciència i Tecnologia, en la qual cosa s'estableix una espècie de doble dependència a nivell estatal, inèdita fins ara, i que desperta inquietud al si de les universitats, que queden dependents del Ministeri d'Educació, Cultura i Deportes. També a l'àmbit de la investigació ha sorgit la iniciativa de crear un espai europeu d'investigació i cal esperar que Catalunya i l'Estat espanyol no quedin al marge d'aquest procés. En aquest sentit, cal valorar molt positivament, i crec que respon ara al que deia abans el conseller, la iniciativa del Departament de promoure la Institució Catalana de la Recerca, que permetrà reforçar el teixit d'investigadors de les universitats amb criteris de qualitat, d'excel·lència, una iniciativa que trenca esquemes previs que arrosseguem des de fa ja massa anys. Es diu reiteradament que la investigació científica és un element clau per al desenvolupament econòmic i social, encara que la traducció a mesures pràctiques d'aquesta afirmació és ben diferent d'un país a l'altre. Fins i tot hi ha notables diferències sobre el que s'entén que ha de ser el paper dels governs en el foment de la investigació. Així, la tendència a l'Estat espanyol és la de fer cada cop més èmfasi en la investigació aplicada, havent rebatejat fins i tot el pla de I+D, d'investigació i desenvolupament, com a de I+D+I, investigació, desenvolupament i innovació. Una línia reiterativa de la tendència dels programes de la Unió Europea, conduïts per la preocupació per la falsa paradoxa europea, segons la qual la Unió Europea seria més productiva en articles científics que els Estats Units, cosa no certa en termes per càpita, però molt menys en patents, és a dir, amb menor capacitat de transformar en resultats pràctics la investigació acadèmica. L'afirmació que el progrés científic és la clau essencial d'una millor salut, de més llocs de treball, d'unes millors condicions de vida i del progrés cultural, la investigació bàsica és capital científic, es troba en l'informe que Vannevar Bush feu per encàrrec de Franklin Delano Roosevelt i que conduïa a la creació de la National Science Foundation l'any 1950. Això és ara fa 50 anys. Mig segle més tard, es pot llegir en els documents del Congrés que la innovació tecnològica construïda des sobre la ciència bàsica dona més esperances que mai de millorar les comunicacions, el comerç, l'educació i la salut. De fet, la investigació bàsica en les tecnologies de la informació ha jugat un paper essencial en l'anomenada revolució de la informació. Segons el Comitè sobre Ciència del Congrés, malauradament dels Estats Units, mantenir el lideratge en les tecnologies de la computació, comunicació i informació no està garantit, ja que l'actual desplegament aprofita la recerca bàsica feta fa una dècada i hi ha una necessitat urgent de tornar a omplir el pou del coneixement bàsic. Més o menys el mateix que els industrials han demanat en una carta tramesa al Congrés, cal donar suport a la investigació bàsica i a la formació de capital humà a les universitats. Del que ve a continuació ja se n'ocuparan ells. Pot ser, amb un exemple, n'hi ha prou. Internet, sorgir d'un esforç conjunt del govern federal i de les universitats per a millorar la tecnologia de les xarxes de computació, i el seu impacte en tots els àmbits es pot apreciar si es té en compte que mentre que la ràdio triga 38 anys en tenir 50 milions de gent connectada, sintonitzada, la televisió en triga 13 i internet 4. La veritat és que les tendències que s'apunten a Europa, amb perfils més acusats a l'Estat espanyol, no van per aquest camí ni tampoc es detecta un impuls tan intens amb una Unió Europea que aplica recursos importants, però molt escassos, amb un principi de subsidiarietat que frena, de moment, una política de recerca europea.
Paradoxalment, el programa de recerca espanyol reitera gairebé fil per randa l'europeu. Hi ha també la qüestió dels recursos emersats. No només són insuficients, sinó divergents de la tendència dels països de la Unió Europea, dels Estats Units, del Japó i del conjunt dels països de l'OCDE. Les dades són aclaparadores. El Plan Nacional preveia per a l'any 2000 una despesa en investigació i desenvolupament no militars inferior en pessetes constants a la de l'any 1990. 10 anys d'aturada de l'impuls que es va donar en els anys 80 poden haver causat danys difícils de reparar en el nostre sistema. No hi ha convergència en el sector clau de la societat del coneixement. I mentre es parla de dèficit zero en els pressupostos públics, s'està produint un dèficit profund en la capacitat de la societat. Penseu que les distàncies que ens separen dels països del nostre entorn no fa sinó augmentar. Fins i tot algunes xifres poden donar una imatge que no reflecteix exactament la realitat. Semblaria, per exemple, que la despesa francesa és una mica més del doble que l'espanyola en termes de percentatge del PIB. Però la xifra absoluta és que l'estat francès hi dedica més de 10 cops. Amb l'actual situació econòmica i amb paraules del president de la Comissió de Ciència i Tecnologia del Congrés de Diputats, en Xavier Trias, ara no hi ha excusa per a fer l'esforç necessari. Altra qüestió és si hi ha decisió política de que això sigui una prioritat. És lamentable que no es tingui amb la investigació la mateixa consideració que, per exemple, amb les empreses elèctriques, que reben un ajut extraordinari mentre el mapa de grans instal·lacions científiques detecta una altra desertització a l'Estat. De fet, poques instal·lacions hi ha al sud de la línia París-Londres, París-Milà. Iniciem, doncs, un curs amb tasques importants per endavant i amb molts dels problemes que té la universitat en el seu conjunt romanen. Les mesures llargament reclamades per a millorar la situació del professorat contractat encara estan pendents de la signatura d'un estrany conveni entre ministeris, governs autonòmics i universitats. Un finançament encara lluny del que tenen les universitats del nostre entorn, que han crescut més que nosaltres, augmentant així la distància. Mentretant, s'aproxima inexorablement la data en què començaran a produir-se jubilacions gairebé massives, sense que s'engeguin plans de formació, de rejuveniment, de formació del professorat, que hauria de fer un relleu en condicions adequades i no repetir la lleva apressada que va acompanyar el creixement exponencial del nombre d'estudiants de finals dels 60 i principi dels 70. Un curs en què la nostra universitat haurà de treballar en el projecte d'anàlisi diagnòstic institucional que ha d'establir les bases d'una reforma estatutària que haurà d'esperar segurament la nova llei d'universitat, però que en tot cas marcarà els camins d'enfortiment de la nostra institució, penso que servant els trets que han donat un caràcter singular a l'autònoma. Hem de participar també en el debat al voltant dels informes que sobre la situació universitària s'han publicat o es faran aviat i hem d'avançar en les línies de millora i adaptació de la nostra oferta acadèmica, així com dels diferents projectes d'investigació. Quan encara no fa un any de la inauguració de la Casa Convalescència, les activitats que hi desenvolupen l'ICE, la Fundació Robert, la Fundació Laporte i UAB Idiomes tenen un ritme creixent i en algun cas es pot parlar de projecte consolidat, mentre que a d'altres caldrà continuar treballant de valent. La Fundació d'Indústria de la Informació iniciarà aquest curs el desplegament del seu primer màster, així com la inauguració de la seva seu definitiva. Veurem també la inauguració de l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria, així com l'edifici que ha d'acollir la Biblioteca i Hemeroteca Generals i de la Facultat de Ciències de la Comunicació. Són infraestructures que han de permetre millorar en aquests dos sectors tan importants de la societat del coneixement. El Centre d'Estudis Internacionals i Interculturals també desplegarà les seves activitats i, d'altra banda, caldrà esperar que el nou Pla Plurianual d'Inversions, que segons resolució unànime del Parlament ha de presentar-se dintre del primer trimestre del 2001 per, d'acord amb el govern, programar les accions més urgents al nostre campus, en alguns casos, necessitat d'accions contundents, especialment als edificis construïts l'any 70 amb els estàndards i les presses de l'època. Unes inversions que hauran de posar èmfasi en les infraestructures de les tecnologies de la informació i la comunicació que, entre d'altres coses, ens han de permetre avançar en el desenvolupament d'universitat bimodal.
ja iniciat amb una gran dosi de voluntarisme i entusiasme, però mereixedor de millors condicions materials de treball. La relació de tasques i problemes s'allargaria indefinidament, com correspon a una universitat de la grandària de la nostra, però no ens ha de desanimar, ans al contrari. La nostra universitat compta amb un actiu extraordinari que és el seu personal, el conjunt de la comunitat universitària. Tots plegats s'heu guanyat un prestigi que es palesa contínuament. Si en una classificació tan discutible com es vulgui la nostra universitat és valorada com la primera de l'Estat en termes de qualitat, això és congruent amb l'anàlisi de l'European Economic Review, la valoració positiva de la Facultat de Veterinària pel Comitè Europeu, la del Comitè d'Avaluació Institucional de la Conferència de Rectors Europeus, o amb el fet que la nostra universitat és la sisena universitat europea, la primera de l'Estat, de més de 15.000 estudiants en demanda d'intercanvis europeus, o la segona de l'Estat en el programa Sèneca. Una valoració que compartim a les altres universitats públiques metropolitanes i que fa d'aquestes universitats un sistema de referència internacional. Una demanda dels joves europeus i espanyols que desmenteix rotundament que la política lingüística que duem a terme sigui un cap obstacle per a la mobilitat. Una demanda, d'altra banda, que hem de continuar obrint als altres àmbits, l'Amèrica Llatina, però també Àsia i molt especialment el nord d'Àfrica i el conjunt de la Mediterrània no comunitària. Tenim, doncs, per endavant tasques ben importants i crec jo que engrescadores, a desgrat que de vegades, i en paraules del nostre professor Salvador Cardús, on parli del desconcert de l'educació. En un moment de tants canvis socials que afecten especialment la joventut, la formació de la qual ens justifica com a institució única que combina l'educació i la investigació. Ens ho recorda el mateix Cardús. L'objectiu principal de tota educació hauria de ser la d'encoratjar a pensar en el futur, a inventar-ne un de nou. I això s'ha de fer amb realisme, amb sentit i amb esperança. Des del compromís renovat amb la nostra gent, amb el nostre país i la seva cultura, us animo a la vostra participació més activa en aquest curs 2000-2001 que tinc l'honor de declarar inaugurat. Gràcies.